Hola, què tal? Molt bona nit. El Consorci Sanitari de Terrassa aborda com ajudar els cuidadors de persones dependents. Ho ha fet avui amb una jornada on personal sanitari, afectats i familiars que se'n fan càrrec, han pogut escoltar consells i projectes per facilitar la tasca que desenvolupen. Us ho expliquem de seguida abans d'altres temes que també tractarem avui. L'investigador Lyndon Jones ha rebut el Premi Internacional Optometrista de l'any. Les seves investigacions es centren en la miopia i l'administració de fàrmacs a través de lents de contacte. La bossa del Genius ja està a la venda a les biblioteques. És el protagonista del portal infantil d'aquests equipaments. La meitat dels diners recaptats servirà per pagar-la i per comprar més material. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba acaba la primera concentració de cara als Jocs Olímpics. Fred Soyer ha tingut el primer contacte amb els jugadors des del Campionat d'Europa. Angélica Lide exposa via Lucis, autorretratos con poemes, els amics de les arts. L'exposició marca l'inici de les activitats del Festival TNT. La majoria de cuidadors de persones dependents són familiars. Avui una jornada a l'Hospital de Terrassa ha debatut com donar una resposta unitària a aquestes persones i com unir esforços entre hospitals, administracions i afectats. El Consorci Sanitari de Terrassa ha organitzat aquest dimecres una jornada per abordar les necessitats de les persones dependents i dels professionals que els atenen, però sobretot dels cuidadors informals, és a dir, els familiars que se'n fan càrrec. L'objectiu d'aquesta sessió de treball ha estat aplegar tots els agents implicats, als diferents nivells de l'administració i als proveïdors sanitaris, per crear un nou model que aglutini totes les vessants i tingui una visió més àmplia del problema. El que pretenem eh, és deixar de créixer per separat el món de la salut, el món local, el món dels serveis socials com a departament, per eh, juntar-nos amb un òrgan que sigui capaç de pensar com s'han d'atendre les persones des d'una sola visió. Si sí, Nosaltres hem estat buscant durant molts anys que els metges d'atenció primària es parlin amb els d'especialitzada i amb els de dependències i que els infermers i els metges i els treballadors socials treballin conjuntament i la teràpia ocupacional dongui sentit i dongui resposta a les necessitats, no té sentit que no parlem amb qui fa diguéssim el primer nivell d'atenció social que són els municipis i per això busquem ajuntants. La família ha tingut històricament un paper central en la cura dels familiars en situacions de dependència. Donar resposta a aquesta responsabilitat ha anat generant respostes socials des de diversos àmbits. Aquest aspecte és clar, ja que sols si la família pot disposar dels serveis de suport necessaris, té plena llibertat per escollir si desitja cuidar el seu familiar a casa o bé institucionalitzar-la. D'entre les diferents conferències i taules rodones, destaca la presentació de dos projectes per apropar les tecnologies de la informació als cuidadors. D'una banda, el projecte europeu d'envelliment actiu InnovAge Project, una plataforma web amb continguts sanitaris i d'informació sobre els recursos disponibles. De l'altra, Fisidom, per monitoritzar variables clíniques, dietes i nivell d'exercici dels malalts crònics. La jornada amb un centenar d'inscripcions ha estat organitzada per les àrees de Salut Mental i Recerca i Innovació del Consorci Sanitari. La Fundació Fupar necessita 20 voluntaris per consolidar les seves activitats de lleure. Fa uns anys l'entitat va posar en marxa el Club Pingüí per promoure la pràctica esportiva, treballant esports en grup com la petanca o el bàsquet, individuals com la natació o el judo i activitats físiques com la psicomotricitat. Fopar necessita almenys 20 voluntaris per consolidar les seves activitats de lleure, les que fan els usuaris fora del seu horari laboral. D'aquesta manera es facilita la inserció social de persones amb discapacitat intel·lectual. Actualment hi col·laboren una cinquantena de persones, ja sigui per les activitats esportives o per les socioeducatives. En aquest camp hi ha el reforç de competències bàsiques com l'escriptura o les matemàtiques, o les purament lúdiques com el ball, la informàtica, o segurament la més coneguda, el grup de teatre Protagonistes Nosaltres. A la proposta d'aquest any s'hi afegiran uns grups de trobada de caps de setmana per realitzar activitats d'oci en espais urbans i naturals. Busquem persones que tinguin un perfil eh, d'un bon nivell d'habilitat social, que tinguin ganes de conèixer la gent, que tinguin ganes de deixar-se conèixer, que tinguin temps i que sobretot vulguin eh, adquirir aquest compromís. Perquè sí que és veritat que normalitzem molt el col·lectiu, però estem davant d'un col·lectiu que necessita que hi hagi persones al darrere que no es deixin uh, tirats no? a, uh, a la primera de canvi. No? Fa uns anys Fopar va posar en marxa el Club Pingüí per promoure la pràctica esportiva. Treballen en esports en grup com la petanca i el bàsquet, individuals com la natació o el judo i activitats físiques com psicomotricitat o aigua gim. Bé, molt positiu. O sigui que en el primer moment vam començar un projecte que era molt engrescador, que ens ficaven dintre d'un projecte que era molt motivador tant per, pels usuaris del Club Pingüí també, com també per nosaltres, pels que estàvem com a voluntaris. I realment doncs, el fet d'haver anat continuant treballant dintre d'aquest projecte, veient que tenia funcionalitat i que, i que era molt útil, que realment traiem un profit molt gran, doncs ha fet que, que cada cop més estiguem més motivats i amb més ganes de continuar amb aquest projecte endavant. Les persones interessades en fer-se voluntàries de FUPAR poden demanar-ho per correu a l'adreça lleure els voluntaris rebran formació contínua per facilitar el treball en persones amb discapacitat intel·lectual. Adéu, adéu. La Facultat d'Òptica i Optometria de UPC ha otorgat per primer cop el Premi Optometrista de l'any. L'ha recollit l'investigador galès Lyndon Jones, creador de diverses patents i autor de desenes d'estudis sobre la visió. Canal Terrassa ha parlat amb ell. L'investigador galès, Lyndon Jones, ha rebut aquest dimecres el Premi Internacional Optometrista de l'Any. Es tracta d'un guardó de nova creació que atorga la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa conjuntament amb el Col·legi Oficial d'Òptics de Catalunya i l'Associació Catalana d'Optometria i Teràpia Visual. Jones és el director del Centre for Contact Lens Research de la Universitat Canadenca de Waterloo. Premiat una trentena de cops i autor d'innombrables estudis, ha creat una desena de patents. Les seves investigacions es centren ara en el control de la miopia i en l'administració de fàrmacs a través de lents de contacte. Abans de recollir el premi, Lyndon Jones ha mantingut una trobada amb la premsa on ha deixat algunes reflexions ben interessants. number of projects Hi ha diversos projectes arreu del món, entre ells, Austràlia i Estats Units, per desenvolupar una retina artificial per recuperar la vista a prosthetic retina. But for people who have a problem with the front of their eye, però per a gent que té problemes a la part de davant de l'ull amb un defecte a la còrnea que la fa opaca, hi ha la possibilitat que aquell ull hi vegi amb una còrnea artificial. Molta gent no és conscient que quan vas a l'optometrista en mira al fons de l'ull hi ha moltes malalties que es poden detectar. I la majoria, accepten en els estats molt avançats, el pacient no nota res, però aleshores ja és massa tard. Un dels projectes en què treballa el meu grup és desenvolupar lents de contacte per detectar el nivell de glucosa i controlar els diabètics amb el seu nivell de glucosa also working on contact. També estem treballant en desenvolupar lents de contacte que subministren medicació a l'ull de manera que si tens una infecció i necessites posar-te gotes cada 20 minuts, ara tindrem unes lents de contacte que subministren contínuament la medicació durant dues setmanes. Després de recollir el premi, Lyndon Jones ha estat l'encarregat d'inaugurar el curs acadèmic amb la conferència, la felicitat a través de l'aprenentatge i l'educació. No deixem els premis perquè un projecte de detecció precoç d'una baixada de sucre ha guanyat el Premi Local Just. Es tracta d'un programa adreçat a joves d'entre 18 i 30 anys que han desenvolupat els seus projectes sobre idees relacionades sobretot amb la tecnologia. El centre universitari, la UNCET, acull l'entrega de Premis Lluç, un programa dirigit a joves d'entre 18 i 30 anys que durant 5 mesos han estat desenvolupant els seus projectes sobre idees, sobretot tecnològiques. El projecte Glucofai, sobre la detecció precoç d'una baixada de sucre en malalts diabètics, guanya entre els 9 projectes seleccionats. El guanyador se'n va una setmana a Silicon Valley. L'electrònica ja hi és, utilitzem tecnologia que ja hi és al mercat. Potser la gràcia és la intel·ligència que hi ha darrere del procés de dades. Al cap i a la fi, les dades que agafem no són més que pols, suor, són dades molt normals. La gràcia que hi ha darrere de tot això és la matemàtica, com analitzem aquestes dades i com a partir d'informació molt senzilleta, com respiració o ritme cardíac, són capaços d'extrapolar que aquesta persona patirà una baixada de, de sucre durant la nit. I potser la gràcia del projecte és aquesta. El segon premi ha estat per Sandra Bonillo i el seu treball Rebook, que permet posar veu i música als àlbums de fotos. El tercer projecte, Praif, de Toni Abril i Roberto Cantos, ha estat per un pany electrònic a distància prement només un botó. Els premis just amb la implicació del Banc Santander, l'Orbital 40, el Centre Laitat i l'Ajuntament de Terrassa van seleccionar 9 projectes per desenvolupar i 12 participants d'un total de 33 candidatures presentades. El tinent d'alcalde d'Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado, ha destacat la concentració de talent que aconsegueixen els guardons. El guanyador terrassenc encara s'haurà d'enfrontar als 42 millors projectes locals de tot l'estat, per optar a un dels premis de 30, 20 i 10.000 euros. Aquest dijous torna el Denim Shopar, la fira del Texà a Terrassa. 25 contenidors, 6 més que l'any passat, ompliran la Rambla d'Agra i dos autobusos de Tamesa faran de botigues. També hi haurà més marques i una oferta de productes infantils que no hi havia l'any passat. De forma paral·lela es faran activitats amb el taxà com a element principal. Destaquen una paella de color blau i la personalització de diferents peces de roba. Aquesta segona edició del Denim Shop Art també inclourà un campionat de patinets, una competició de monopatí en una pista professional i una demostració de volcatge de cotxes del RAC. Pel que fa a l'oferta de restauració, es concentrarà al mercat de la independència. Per cert, que degut a la celebració d'aquesta fira, la Rambla està tallada al trànsit i ho estarà fins dilluns, dia 5. Els autobusos es desvien per Arquímedes i Galileu. Per aquest motiu, des de l'Ajuntament es recomana l'ús d'itineraris alternatius. La regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, ha lliurat avui els diplomes del curs de coneixement de l'entorn, adreçat a persones majors de 16 anys, empadronades a Terrassa en els darrers dos anys. L'acte ha tingut lloc al Saló de Sessions. Com a novetat, en aquest acte s'han lliurat també els primers 19 diplomes del mòdul de coneixements laborals que ha començat a impartir l'Ajuntament en compliment del decret de la Generalitat que desplega la llei d'acollida de les persones immigrades. Terres és una de les primeres ciutats de Catalunya a començar a impartir aquestes formacions. El decret d'acollida especifica que les persones novingudes vingudes han de rebre formació en tres àmbits, coneixement de la llengua, coneixement de la societat catalana i coneixements laborals. Terrassa ja impartia formació en els dos primers àmbits. Els nous cursos de formació sobre el món laboral tenen 15 hores de durada i a partir d'ara s'impartiran mensualment. La bossa de Gènius ja està a la venda a les biblioteques de Terrassa. És el protagonista del portal infantil de la xarxa d'aquests equipaments municipals. La Diputació de Barcelona les ven a un euro i mig. La meitat dels diners recaptats serviran per pagar-la i l'altra meitat per comprar més material. Posat la Marta. Des d'aquest mes de setembre, les biblioteques municipals de la demarcació de Barcelona, excepte les de la ciutat comtal, han posat a la venda la bossa del Genius, el protagonista del portal infantil de la xarxa. La Diputació les ven a un euro i mig. La meitat dels diners recaptats servirà per pagar-la i l'altra meitat s'utilitzarà per comprar més material. A més d'en Genius, a la bossa també surten els altres protagonistes del portal, la Valentina amb bit i el gosset plaimi. Amb aquestes bosses els usuaris es podran endur còmodament els llibres que agafin en préstec a casa. Són molt resistents i està pensat perquè els nanos vagin amb la bossa, doncs amb els llibres de la biblioteca doncs sempre ho tinguin allà guardadet, o sigui serà, serà la bossa aquella de la biblioteca perquè no ens oblidem mai de quins llibres tenim a casa i ja està. No és l'única novetat per celebrar que el 2015 ha estat declarat any de les biblioteques per la Generalitat, coincidint amb el centenari de la creació de la Xarxa de Biblioteques Populars de la Mancomunitat de Catalunya. Aquest dissabte 3 d'octubre se celebrarà la amb la col·laboració del grup Urban Sketchers Terrassa. Els Urban Sketchers aquest dissabte a les 10 del matí estaran repartits per totes les biblioteques faran els seus dibuixos i a dos quarts de dues es reuniran tots aquí a la Biblioteca Central, s'ensenyaran els dibuixos i llavors els prepararan, els escanejaran a nivell informàtic i posteriorment, quan ja els tinguem tractats, ens els deixaran per poder exposar-los eh, itinerantment a totes les biblioteques de la ciutat fins fins final d'any. A més, la BCT Xarxa posa a l'abast de tothom una selecció mensual de novetats musicals a través del seu perfil de Spotify de D'aquesta manera es vol fomentar el coneixement i el gust per la música, fent que els usuaris puguin gaudir-ne des de casa seva. Les fotografies de pluja del concurs de mina s'exposen en natació fins a finals d'octubre. Llams, vessals o vaixells de paper a la deriva protagonitzen les 15 instantànies, les seleccionades d'entre les 70 que s'hi van presentar a aquest concurs. La companyia va convocar el certamen amb motiu del Dia Mundial del Medi Ambient. Després de poder-se veure les fotografies en una exposició a Mina, ara teniu l'oportunitat de tornar a veure aquestes instantànies, aquesta mostra, al Club Natació Terrassa. Moment ara per repassar els esports i avui ho fem parlant de la selecció espanyola masculina d'hoquei herba i de la seva cita olímpica. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Sí, hem de parlar d'aquesta cita olímpica, que falta més de 300 dies, però ja comença aquesta preparació de cara a aquesta cita olímpica. Bona nit. Com dèiem, la selecció espanyola masculina d'hoquei herba ha iniciat el camí cap als Jocs de Rio de Janeiro. Fins ahir, el combinat de Fred Soller es va concentrar a la nostra ciutat en una convocatòria amb 28 jugadors. La meitat d'ells són terrassencs i amb la gran novetat del retorn de David Alegre. La selecció espanyola masculina d'Uca i Herba ha posat punt final a la primera concentració de cara a iniciar la preparació per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Aquest dimarts a Terrassa, Fred Soller ha tingut amb els jugadors la primera presa de contacte des que va acabar el campionat d'Europa. Dels 28 jugadors convocats, 14 són agarencs. La gran novetat és David Alegre. El terrassenc torna a l'òrbita de la selecció després de quedar apartat de la World League i de l'Europeu per la seva participació a la Lliga Índia. És un tema que ja hem parlat, vull dir no hi ha rancor de res, sinó que cadascú en aquell moment va, va, prendre la seva decisió que més, més li, li anava bé i al final ell va prendre la seva, vaig prendre la meva, no ens vam posar d'acord, no? I, però són coses passades, s'han parlat i ara comencem una nova etapa, un nou, un nou repte i molt content de, de tornar a estar amb l'equip i sobretot de fer una bona preparació per arribar amb la millor manera als Jocs Olímpics. La selecció té per endavant més de 300 dies per preparar la cita olímpica. El aspecto físico tendrá un papel protagonista a de los propios meses. Primero a nivel físico hemos de poder competir contra estos equipos, que si no, ya no estamos por debajo, entonces bueno tenemos un plan de trabajo físico bastante importante y luego pueden andar a reforzar cosas más técnico-tácticas eh, y más que nada en los básicos técnicos que bueno donde fallamos demasiado todavía. Soller confía en el grupo pero es consciente cara para ahora, la selección hasta de las medallas. No me pongo un objetivo final porque realmente hablar hoy de medalla no lo, no lo veo. La realidad es esta. O sea, a España si jugamos los juegos olímpicos hoy no estamos para competir para una medalla. Dentro de un año sí, seguramente eh, podremos competir más al tener más más experiencia, más, más entrenos. La realidad de hoy es que somos el once del mundo, el sexto en Europa. Y aunque hayamos hecho un cambio el año pasado, pues nos queda mucho trabajo por delante. L'equip espanyol es tornarà a concentrar a Terrassa a finals d'octubre, amb partit amistós amb Bèlgica inclòs. Irlanda serà el seu rival al desembre. Dissabte arrenca la divisió d'honor masculina de Waterpolo. La femenina no serà fins la setmana vinent. A aprofitar l'inici de la competició, aquest dimecres al matí s'ha fet a Barcelona la presentació de les lligues nacionals. Una temporada més en tots dos campionats hi haurà majoria d'equips catalans i dos d'ells, Atlètic en Barceloneta en Nois i Sabadell Noies, defensen títols. Uns i altres són els dominadors absoluts en les darreres temporades i favorits a revalidar el campionat. El club Natació Terrassa, en categoria masculina, ve carregat de novetats a la plantilla, però il·lusionats també per tornar a lluitar pel títol. Aquest inici de temporada és molt il·lusionant. Som un equip eh, totalment nou, moltes incorporacions joves i això ens dona un plus d'alegria i de vitalitat que potser altres equips no, no tenen. En canvi són molts, són nous entrenadors, nous jugadors, han marxat jugadors a l'estranger com són el Sergi, el Rubén, després de l'Ivan s'ha anat al, a la terra rival el Sabadell i tota la gent nova que ha pujat de les categories. Continuem repassant les competicions del passat cap de setmana. La jornada de bàsquet en categoria masculina ha estat del tot negativa pels equips terrassencs. Tots tres han perdut. Natació i Sant Pere ho en feien a casa, mentre que l'esfèric queia a la pista de l'Almeda. Vale. La segona jornada de bàsquet no ha estat gens positiva pels equips agrencs. El Club Natació Terrassa va sumar la primera derrota a la Copa Catalunya després de caure aquest diumenge davant de l'Artés per 75 a 93 al pavelló del Bonaire. Als dos minuts, el conjunt de Jordi Associats va comptar amb el contratemps de la lesió de Joan Fitó. Tot i això, el Natació va ser a contrarrestar els punts visitants en el primer quart amb Juan Monterrubio com a jugador més destacat. En el segon període, però, l'Artés va premer l'accelerador. La superioritat en el tir i en el joc interior li van permetre obrir una escletxa de 6 punts al descans 41-47. A la represa, el domini visitant va continuar i en cap moment els agrencs van poder capgirar la situació davant d'un dels equips més potents del seu grup. A la primera catalana, segona derrota per al Sant Pere Solmania, que va perdre dissabte amb el Ribes per 55 a 67. Els de Xavi Camacho van dur la iniciativa al llarg dels dos primers quarts fins al punt d'aconseguir una renda de 10 punts. Els Ribes, però, van neutralitzar l'avantatge del descans, el qual es va arribar amb empat a 28. La igualtat va ser màxima en el tercer període, però en el darrer els del Garraf van ser superiors davant un Sant Pere molt erràtic en el tir. Per la seva banda, l'Esferic, el grup tercer d'aquesta primera catalana, va sumar la primera derrota a la competició en caure per 67 a 54 a la pista de l'Almeda. En categoria femenina, en canvi, cara i creu per la GED i el club en natació Terrassa. Les primeres van sumar la primera derrota a la Lliga en perdre a casa contra l'Hospitalet. En natació, en el seu debut a la Lliga, va guanyar a la pista de l'Olot. La joventut esportiva Terrassa va sumar diumenge la primera derrota a la Copa Catalunya Femenina, partit que va significar el seu debut a casa. El conjunt que segueix entrenant Jordi Justribó va perdre amb el club esportiu joventut l'Hospitalet per 62 a 70. El partit va ser de màxima igualtat, ja que els avantatges van ser mínims per a un i altre costat. Les agarenques, però, no van trobar la regularitat necessària en atac i d'això en va treure profit les visitants, que al descans marxaven 4 punts per sobre, 35 a 39. L'Hospitalet va sortir amb molta empenta a la represa, però la JET sempre va saber reaccionar a les cistelles del seu rival. No hi havia un desenllaç clar, ja que a l'inici del darrer quart el partit estava empatat a 55, però en els últims 5 minuts l'Hospitalet va tenir les idees més clares i es va emportar la victòria. A la primera catalana, en canvi, victòria per al Club Natació Terrassa, que va donar tota una lliçó al Club Basquet Olot en el seu debut a la Lliga. Les de Vicente Gómez es van imposar a domicili per 32 a 68. Bueno, nosaltres hem començat, penso que han defensivament estat molt bé tot el partit nosaltres, hem estat treballant molt bé en defensa totes les jugadores, qualsevol rotació que sortia... De bueno, hem treballat molt bé a la part defensiva i a la primera part, sobretot, estan molt encertats amb el tiro exterior. Això ha obert una escletxa de, de 15 punts, que en aquell moment l'Olot, en aquest moment ha baixat una mica a braços. Hem aconseguit fer 20 punts d'avantatge abans de la mitja part, i sabíem que si el tercer quart érem capaços de fer un tercer quart sèrio, amb aquest avantatge pues segurament augmentaríem, bueno, com que no augmentéssim, com que ens quedessin allà i tal. L'hem augmentat una mica i això ha fet que el partit al final no tingués cap història. Les agarenques lideren la classificació després d'aquesta primera jornada i deixen ben clar que volen lluitar per l'ascens de categoria. L'esferi que ha tancat en derrota la fase de grups de la Copa Esports Penedès Femenina d'Oquiba dins. Aquest dimarts al vespre, el conjunt dirigit per Octavi Font ha perdut 1-2 amb el Mataró en partit disputat al pavelló de la Maurina. Les agrenques, que no tenien ja opcions de classificar-se per la fase final, han fet un bon partit. Les del Maresme s'han avançat en el primer temps, però Alba Romaguera ha empatat en el darrer minut del partit. Quan tot semblava indicar que es repartirien els punts, el Mataró ha fet l'1-2 a, a 7 segons pel final. Voltregà i Mataró són els dos equips classificats del grup A per les semifinals. Les altres dues places, les del grup B, han de sortir entre tres equips, Manlleu, Palau de Plegamans i Vilanova. La setena edició de l'Spinning Day Terrassa va plegar dissabte passat a 200 aficionats a la plaça Vella. Amb l'eslògan Pedala amb el cor, es pretenia difondre els beneficis de l'esport per la salut i oferir als aficionats una experiència única per posar a prova la seva condició física. 200 persones van participar dissabte a la setena edició de l'Spinning Day Terrassa que va tenir lloc a la plaça Vella. L'esdeveniment estava organitzat pel gimnàs Squash 4 com a centre oficial que imparteix aquesta activitat física. Amb l'eslògan «Pedal amb el cor» es pretenia difondre els beneficis de l'esport per la salut i oferir als aficionats una experiència única per posar a prova la seva condició física. Aquest any els instructors van venir d'arreu de Catalunya i també d'Itàlia i Portugal. Pel que fa als assistents, molts eren de Terrassa i d'altres provenents de Saragossa i d'Eivissa. Gairebé un centenar de bicicletes van omplir la plaça Vella, que va acollir quatre sessions d'una hora des de les 5 de la tarda de dissabte. A més, per segon any consecutiu es van recollir aliments que es donaran al rebost, al centre de distribució per a les persones més necessitades de la ciutat. Responsables del gimnàs Esquash 4 es mostren molt satisfets del funcionament d'aquesta activitat, per l'alt nivell de participació que creix cada any i per la implicació de la ciutadania. Per aquest motiu esperen repetir l'experiència l'any que ve i arribar a la vuitena edició de l'Spinning Day Terrassa. Mútua Terrassa ha organitzat aquest dimarts una nova taula rodona sota el títol Seguretat en l'esport en el mar del programa Activa't de foment de l'esport i millora de la qualitat de vida de les persones. Es tracta d'una iniciativa promoguda conjuntament per l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa i de Mútua de Terrassa. En aquesta ocasió, la temàtica que s'ha abordat és la seguretat en l'àmbit esportiu i ha anat a càrrec de Toni Brucal, president de la patronal catalana de clubs privats de fitness. També han participat el doctor Jordi Giver, especialista en medicina de l'esport, Francisco Tebar, infermer, i l'alpinista Jordi Canyameras. I acabem, Laura, amb dos apunts. Un referent al Terrassa perquè el Club Agarenc ha comunicat aquesta tarda que se li ha donat la baixa a Pol Fàbrega, lateral dret, era una de les novetats aquesta temporada, que passarà ara mateix a formar part de la plantilla del filial del Terrassa Futbol Club 1906 de, 1906 de la primera catalana, qual cosa de dir Pirri té dues fitxes vacants per poder cobrir-les en les properes setmanes. I la darrera, el Club Natació Terrassa ha comunicat també avui que a partir del 16 de novembre s'inicia el calendari a les eleccions de la presidència del Club Agarenc. Demà intentarem ampliar aquesta informació i també recollir algunes impressions de les persones que són protagonistes en aquestes eleccions. Molt bé, doncs demà ens dones més detalls. Demà més detalls. Gràcies, Vinga, Joan. Bona nit. Adé, bona nit. Aquest cap de setmana Terrassa s'omplirà de noves tendències escèniques amb el festival TNT. Per anar escalfant motors ja es pot veure als Amics de les Arts una exposició amb Angélica Lidl com a protagonista. L'artista gironina és tot un símbol dels nous llenguatges escènics i després de molts anys actuant al circuit alternatiu va triomfar al Festival de Vinyo del 2010 convertint-se en l'estrella del Teatre Europeu d'Avantguarda directora, autora, intèrpret i una de les figures més rellevants de la creació artística contemporània. És Angélica Lidl i aquests dies es pot veure el seu treball als Amics de les Arts, on hi exposa Via Lucis, autorretratos com poemes. La mostra vol ser una reflexió al voltant de la seva figura, amb imatges que juguen amb la llum i la percepció del seu paisatge poètic. Després de la seva estada a Madrid, aquesta és la primera vegada que es pot veure a Catalunya. Ella és molt transgressora, és absolutament que va a fons amb les coses, amb les idees, i és una espècie, diríem, de Sarah Kane eh, a l'Espanyola, un personatge que està amb, amb, la, amb la seva pròpia tragèdia, no? revoltant-se contínuament eh, de, de les coses de, de, de cada dia. No? L'exposició d'Angélica Lidl als Amics de les Arts fins diumenge marca l'inici de les activitats del Festival TNT. Considerat com un dels certàmens de creació contemporània de referència del país, el TNT se celebra del dia 1 al 4 d'octubre a Terrassa, amb 25 espectacles, dels quals 14 són coproduccions, i més de 50 funcions en només 4 dies, 16 dels quals en rigorosa estrena. El festival donarà el tret de sortida amb l'estrena a l'estat espanyol de The Blind Poet, l'última peça de Jean Lowers i la Knit Company. La programació, que inclou 8 espectacles gratuïts, es podrà veure a 10 sales i en 5 espais públics. Continuem parlant de creació. El Bauman Lab obre la convocatòria de beques de suport a la creació. Com a novetat, s'ha creat una nova categoria adreçada específicament a projectes d'experimentació audiovisual i art digital. És per a joves de fins a 35 anys i està dotada amb 900 euros per material i honoraris. Per cinquè any consecutiu, l'Ajuntament de Terrassa, a través del Bauman Lab, el laboratori de suport a la creació del Servei de Joventut i Lleure Infantil, ha obert la convocatòria de beques. El termini per presentar-s'hi finalitza el 6 de novembre. L'objectiu és fomentar la professionalització dels joves creadors i el desenvolupament de projectes d'arts visuals i processos de creació i de producció cultural. Com a novetat, s'ha creat una nova beca adreçada específicament a projectes d'experimentació audiovisual i art digital. S'adreça a joves de fins a 35 anys o que formin part de col·lectius on més de la meitat compleixin aquesta condició i que relacionin l'art i les noves tecnologies. Es podrà presentar un projecte individualment o en grup. La beca està dotada amb 900 euros per material i honoraris. La resta de beca estan dirigides a joves menors de 35 anys amb un projecte cultural contemporani, projectes artístics en contextos educatius, grafits i disseny d'accions formatives. Un total de 30 bèsties del Vallès i el Maresme celebraran dissabte a la plaça de la Cultura els 30 anys del Bitxo. Hi haurà actes tot el dia i, evidentment, també a la nit, on el foc i els petards seran els protagonistes. Diu la llegenda que la nit de Carnestoltes de 1985 sortia de la claveguera del Torrent Mitger al barri de Poble Nou un monstre vermell i banyut atret per la festa de bruixes i diables. Les llegendes, llegendes són. En qualsevol cas de l'arribada del bitxo, com es va batejar aquell monstre vermell, ja fa 30 anys i ara toca celebrar-ho. Per fer-ho, la plaça del barri, la de la cultura, acollirà dissabte una trobada de bestiari del Vallès i del Maresme. El punt culminant serà a la nit després del correfoc de quarts de deu quan les 30 bèsties de foc convidades ens s'acaran al bitxo amb un espectacle de màgia i foc. El recorregut anirà per, eh, sortint les bèsties amb la mateixa direcció, anirem envoltant la plaça i en un moment donat ens quedarem tots quiets, en un moment que senyalitzarem, ens quedarem quiets, preparem les bèsties i les encendrem alhora. I jo penso que aquell moment serà bastant màgic per nosaltres, perquè serà molt plàstic, molt bonic i, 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 això és el que ens agrada més Nos, a nosaltres del món del foc que tingui una mica d'algo especial eh, crec que aquest moment serà maco Entre les bèsties convidades en destaquen dues que també fa 30 anys el drac Antonot de Sabadell i el drac Estarrufat de Barcelona l'únic que no és de la zona però quan volgut que hi fos perquè també és vermell i d'un barri que es diu Poble Nou A banda del correfoc les 30 bèsties aniran fent valls de lluïment durant tot el dia també hi haurà un acte institucional, xocolatada i tallers infantils, els concerts de Murcia Lagos del Polen i Rodea Rous i la inauguració d'un grafit. En els seus 30 anys d'història, el bitxo ha conegut tres versions, l'original del 85 i obra de Pepe Ruiz, la rèplica 10 anys més tard i l'actual, estrenada fa dos anys, obra dels membres de la colla Pere Carné i Josep Martínez. Amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassa digital.cat i també a través de les xarxes socials. Gràcies per seguir-nos un dia més. Que vagi molt bé fins demà.